L'any 2022, l'any passat, més de 100 milions de persones es troben en situació de desplaçament forçat al món degut a les violències de drets humans, conflictes armats, violència i persecució. Aquestes dades confirmen la tendència a l'alça en el nombre de sol·licitants de protecció internacional. De fet, en tan sols 10 anys s'ha doblat el nombre de persones que busquen refugi al món. Entre altres motius trobem la invasió russa d'Ucraïna, la inestabilitat política a països com Etiòpia, Sudan del Sud i d'altres també a l'Amèrica Llatina. A l'estat espanyol es calcula que un 60% de les sol·licituds d'asil són desfavorables, el que va representar l'any 2022, és a dir, una afectació per gairebé 52.000 persones que es van quedar sense protecció internacional al nostre país. Tot i que la taxa de reconeixement de la protecció internacional ha augmentat en els últims anys, encara situa una distància considerable de la mitjana europea. Per parlar d'aquesta realitat a les portes del Dia Mundial del Refugiat, que celebrarà demà, tenim a l'Helena Maya, que ja és codirectora de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. Helena, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda a Ran de Mar. Comentàvem que de cop hi ha més sol·licituds d'asil al món de refugiats, però tampoc estan augmentant gaire, tampoc s'accepten gaire aquestes sol·licituds, no? És difícil per algú que presenta una sol·licitud d'asil que li donin per favorable, no, Helena? Bueno, és molt difícil al l'estat espanyol i bueno, al nostre territori. No és tan complicat en altres països del món. O sigui, la veritat és que la majoria de persones refugiades arriben als països limítrofes a la seva llar i llavors són els que assumeixen la major part de la sol·licitud de protecció internacional o del refugi, no?, de les persones desplaçades. A l'estat espanyol la proporció és molt, molt petita, o sigui, som el tercer país per de baix en sol·licituds acceptades, després de Xipre i Malta. Llavors, comenteu vosaltres, sobretot en aquest informe que heu publicat des de la comissió, no?, de que hi ha 100 milions de desplaçats forçats a tot el món, estan augmentant els refugiats i estan havent aquestes sol·licituds que es van augmentant, no? De quins països parlem que són aquests sol·licitants de protecció internacional, Anna? Doncs a la Unió Europea, per exemple, el número més alt de persones desplaçades és de persones sirianes. A l'estat espanyol, sin embargo, la majoria de persones desplaçades són de Colòmbia i Venezuela, gairebé un 80% de la sol·licitud, i després segueixen Perú, Marroc i Honduràs. Precisament, dèiem, 3 països llatinoamericans també, que també tenen els seus conflictes. L'administració, generalment, clar, quan hi ha reconegut una guerra, no?, com en el cas d'Iraq o Ucraïna mateix, no?, i s'acceptava aquestes sol·licituds, però a vegades, quan venen de països com Colòmbia, per exemple, com no hi ha potser una acceptació general dels problemes polítics que hi ha en aquell lloc, a vegades es deneguen, no?, a l'estatus internacional d'un país implica també què passa amb els seus ciutadans. Sí, és una qüestió a vegades fins i tot de relacions polítiques, no? O sigui, el 98% de les sol·licituds que arriben des de Venezuela, o sigui, les persones que arriben des de Venezuela no gaudeixen de la protecció internacional, però sí d'una figura de protecció per raons humanitàries, no? Llavors, depèn molt del país del que vingui la persona, de les relacions establertes, veiem, no?, la reacció que ha provocat el desplaçament de persones a Ucraïna, no?, que totes s'han activat un procediment nou, històric, no?, que ha donat resposta molt positiva i molt ràpida, o sigui que la resposta de l'asil és una qüestió també de procedència, malauradament. Vosaltres com valoreu les xifres, ara que demà dèiem que és el Dia Mundial del Refugiat, com valoreu les xifres que heu publicat heu publicat un informe, no?, que es diu Ni un pas enrere en la defensa del dret d'asil, no?, i com valoreu també aquestes xifres? Quines conclusions podríem treure? Hi ha cada cop més refugiats, hi ha cada cop més sol·licituds, però veiem que també moltes es deneguen. Quina seria una mica la conclusió de la situació a l'estat espanyol, per exemple, de la gent que sol·licita?
Bueno, creiem que les xifres són molt preocupants, o sigui, portem molts anys publicant les mateixes dades i cada vegada trobem xifres més grans i la situació és molt preocupant i les acceptacions que estan creixent, no? Els reconeixements favorables estan creixent, però no en la mesura que caldria, no? Llavors, nosaltres demanem una feina, no, important en relació a les polítiques d'asil, no, de l'estat espanyol, i llavors que s'activen vies legals i segures perquè les persones puguin sortir dels seus països en els que estan patint violència sense haver de patir violència en el trànsit o creuen les fronteres de la Unió Europea. O sigui, creiem que hi ha molta feina encara per fer i una situació cada vegada més complicada. Clar, a més és el que comentaves, l'estat espanyol és un dels estats cuers en l'acceptació de refugiats comparat amb els altres països europeus. Som l'estat espanyol un país, o almenys la burocràcia o la política de refugiats de l'estat espanyol és una política que està atrasada respecte a Europa? Podríem dir atrasada, o sigui, comparativament és obvi, no?, que s'ha de fer un esforç més gran. O sigui, òbviament hi ha països on unes taxes de reconeixement molt més grans i amb un interès molt més gran, no?, en establir unes altres mesures. En el cas de l'estat espanyol és que hi ha molta feina a fer i moltes qüestions, no? Augmentar les xifres de ressentament, no? De persones que poden vindre directament des de les zones de conflicte fins moltes altres qüestions que es podrien treballar i tant. I demà, suposo que demà teniu alguna activitat preparada o publicareu alguna informació més. Què fareu demà? Demà fem un col·loqui tractant d'analitzar les dificultats per accedir al procediment de protecció internacional, perquè a més de totes aquestes xifres que comentem i aquesta situació tan complicada, trobem que accedir al procediment és gairebé impossible. O sigui, els mecanismes que estan habilitats per poder accedir a la cita són molt ineficients si hi ha persones que estan tractant de sol·licitar la cita durant mesos o que potser no aconsegueixen mai. Llavors, això ho presentarem en un col·loqui a Barcelona. Clar, perquè moltes vegades jo entenc que aquestes sol·licituds les resol el Ministeri de l'Interior, no? Sí, el que passa és que el procediment és molt lent, o sigui, la persona pot estar mesos aconseguint cita i després mesos, anys, fins que rebre la sol·licitud de la que està en joc la seva vida. O sigui que ha de fer una entrevista en la Policia Nacional, després aquesta entrevista s'avalua, passa a una comissió interministerial, o sigui, és un procediment molt feixuc. Clar. I, per exemple, en altres països és així? És la Policia Nacional qui dirimeix si una persona té dret a asil o no? Això és una peculiaritat espanyola o passa als més països europeus? A la Unió Europea existeix el CERCA, el Sistema Europeu Comú d'Asil, i llavors els procediments estan estandaritzats en tots els països, que funciona només com un sol sistema d'asil. Llavors, això vol dir que totes les policies europees s'encarreguen d'aquests drets, de concedir aquestes sol·licituds, llavors? Sí. D'acord, no canvia. Llavors, i per exemple, aquí comenteu que és difícil sol·licitar aquestes cites per la policia perquè sempre estan saturades, i fins i tot s'arriba a comentar que a vegades les màfies aprofiten, no?, aquesta alta demanda de cites, no?, o advocats avispats, no?, que poden arribar a estafar la gent també, no? Sí, hi ha un mercat il·legal de cites i llavors pots trobar preus al mercat des de 250 euros per cada persona d'una unitat adulta d'una unitat familiar. Llavors, imagina't, 1.000 euros per 4 persones que han de demanar una cita. El que passa és que aquest és un sistema que des d'abril d'enguany s'ha actualitzat perquè les persones ja no hagin de fer aquest procediment i s'han establert altres alternatives. O sigui, ja no es fa per internet, llavors aquestes màfies ja no estan operant, però el sistema que s'ha habilitat tampoc garanteix que puguin accedir a les cites. Molt, molt complicat. O sigui, ara es fa mitjançant entrevistes presencials o trucades per telèfon, però
no hi ha tampoc un accés fàcil. A més, com són aquestes entrevistes? Haveu aprofundit una mica com fa el Ministeri de l'Interior, la Policia Nacional? Aquestes entrevistes són les persones que han de demostrar, no?, que han estat perseguides, que han estat oprimides o que han estat represaliades. Clar, en aquesta entrevista te jugues el teu futur, Helena. Són entrevistes molt, molt complicades, perquè a més, imagina't, no?, una persona que ha patit una situació molt greu, que ha d'arribar davant d'una altra persona que no coneix, que a vegades amb l'ajuda d'un intèrpret que no, bueno, pues que és del seu país i que pot estar jutjant el seu relat, no? I llavors ha d'explicar, ha de fer un relat coherent, a vegades explicant coses que no es poden demostrar de cap manera, perquè són coses que han pogut, en cas de la violència domèstica, no? Violència de gènere, són coses que han ocorrit a l'àmbit domèstic i que no hi ha proves per demostrar, no? I a vegades, pues, depèn de la sensibilitat de la persona que t'està fent l'entrevista i bueno, aquí també hi ha feina per fer. Home, és molt important, perquè, clar, si fiques la pota en aquesta entrevista no hi ha marxa enrere, Helena. Vull dir, si no has entès la pregunta o has dit alguna altra cosa, no? Generalment, a més, en temes complexos, se m'ocorre ara els temes de persecució sexual o religiosa, no? Que, clar, has d'entendre molt bé la realitat del país. Creieu que l'administració està a l'alçada d'aquestes entrevistes? Bueno, jo crec que sí, com et deien, no? Queda molta feina a fer. Queda molta feina a fer. Sí, a vegades, pues, imagina't una persona que ha estat fuig del seu país per una qüestió LGTBI, no?, d'orientació sexual o identitat de gènere, i ha de compartir aquesta història amb una persona que no està formada, no?, i que a vegades, a més, has de compartir una qüestió per la qual que estaves amagant al teu país, no?, i has d'arribar i l'has d'explicar a una persona que no coneixes de res i que pot no tenir sensibilitat amb el que tu l'estàs explicant, no?, i que s'hauria de formar i que s'hauria de treballar molt amb totes les persones que estan fent aquestes entrevistes. Clar, i estem parlant també de quan parlem de refugiats, hi ha una part important d'aquests refugiats que són nois i noies que no tenen referents familiars a prop i que viatgen sols i que arriben a casa nostra. Quina informació podem tenir una mica també d'aquests refugiats adolescents, infants que arriben a casa nostra? Bueno, aquí nosaltres treballem amb la DGAIA, en la Direcció General d'Adolescència i Infància, per acompanyar els referents d'aquests menors perquè puguin identificar correctament que també són potencials sol·licitants de protecció internacional, que a vegades això passa, no es detecta correctament. A Catalunya l'any passat van arribar 2.000 menors sense referents familiars i d'aquests només un 2,6% van iniciar la sol·licitud de protecció internacional. Llavors s'ha de fer molta feina per poder compartir amb ells i perquè els seus referents, no?, els educadors i educadores que els acompanyen, coneguin bé el procediment, els informen bé i ells puguin valorar si és pertinent fer la sol·licitud, però és evident que el percentatge és petit en relació a les persones que podrien sol·licitar-ho. Llavors estem treballant en aquesta línia. 2,6% és pràcticament res, és molt poc. Sí, és molt poc. Doncs no sé, Helena, el tema de refugiats és un tema molt ampli. En aquest programa sempre parlem molt també perquè és un programa dedicat al mar. Llavors nosaltres tractem molt d'aquestes rutes migratòries i de refugiats que arriben a casa nostra. No sé, Helena, si tu has tingut també oportunitat en el teu treball d'entrevistar-te amb gent que passa per aquest tràngol, no?, per aquests viatges. No sé si t'impacta una mica com la gent arriba al nostre país. Sí, això és molt dur. Sí, ja et deia, no?, que trobem a persones que han patit una violència molt greu a l'origen, no?, als seus països, però que després, durant el trànsit, estan passant per situacions que són gairebé tan o més dures, no?, com les que han viscut, no?, pues per les travessies pel mar, perquè han hagut de creuar països on la seva vida ha estat en risc o han patit violència sexual, en el cas de les dones, o han estat esclavitzats. O sigui, la frontera sur és molt dura, i la ruta de Canàries, perquè, o sigui, hi ha moltes qüestions que s'han de viure al camí. Clar. Però igualment trobem moltes més persones que estan arribant per aeroports i per via aèria que per les fronteres. Clar, i també hi ha molta gent que suposo que arriba a l'aeroport i demana la protecció d'asil al mateix aeroport, també, no?
Sí, hi ha gent que ho fa, no tanta, perquè és més segur iniciar el procediment dins del territori, o sigui, perquè la resolució a l'aeroport és més ràpida i no és tan garantista com la gent que ho fa dins de les fronteres, o sigui, a les comissaries de policia habilitades. Llavors, si no hi ha alternativa, nosaltres orientem per fer-ho en altres llocs. I esteu orientant també a la gent que estan en els centres d'internament d'estrangers. Com valoreu des de la comissió aquests centres que encara tenim a casa nostra? Bueno, la valoració ja et pots imaginar, no?, dins de la situació horrible que retenia una persona per una situació administrativa. Nosaltres, les persones que sol·liciten protecció internacional als CIES tenen una resolució també molt, molt ràpida, malauradament, i a vegades és complicat fins i tot poder fer l'acompanyament jurídic que és necessari. Llavors, estem deportant, Helena? Aquest país, l'estat espanyol, està deportant a gent als seus països d'origen? Sí, això passa, està passant, i també trobem devolucions en calent a les persones que a la frontera sense fer la valoració correcta de la seva necessitat de sol·licitar protecció internacional, que això és una realitat que ens trobem també a la zona de les valles, no? Helena Maya, codirectora de la Comissió Catalana d'Ajut al Refugiat, moltes gràcies per atendre'ns aquí a Ran de Mar en aquesta vigília del Dia Mundial del Refugiat, on, a més, la comissió farà un col·loqui sobre les dificultats que es tenen a l'hora de sol·licitar el dret d'asil a casa nostra. Aquest col·loqui el feu demà a Barcelona, entenem, Helena? Sí. D'acord. Sí. Al Pati Maní. A on? Al Pati Maní, a Barcelona, a les 10 del matí. Al Pati Maní, a les 10 del matí, a Barcelona. D'acord, Helena, moltes gràcies i molta sort en la vostra lluita, d'acord? Moltes gràcies a vosaltres per comptar amb nosaltres. Salut.